Un missatge d'amor de la Ginger. Sí, això mateix. Voldria parlar amb un judoka de l'Institut Musashiyama, sisplau. Ho sento, però ja han marxat tots cap a la sala de combats. Els podria localitzar? No ho crec, ja han començat el combat. Gràcies. Gràcies de totes maneres. Ha estat un combat sensacional. Què? El teu judo és una meravella. Davant del teu art, les paraules d'admiració són com murmuris buits. M'afalagues molt. Ets extraordinària. Fantàstica. D'aquí a un moment començarà el combat entre la Sayaka i la Yuki. No m'està bé dir-ho perquè sóc l'entrenador de la Sayaka, però estic convençut que cap de les dues podrà superar la teva magnífica tècnica de judo ni de bon tros. Shinosuke, em torbes. És la veritat, Aupa. Anem a mirar el combat plegats. Animeu-vos, tot anirà bé. Estic segura que sou capaços de guanyar. Escolteu, nois! És la veu de la Ginger. Pareu l'orella. Sí, què vas fer, Ginger? Deixeu de fregar les galtes contra l'enregistradora. Si perdeu, la culpa serà vostra i de ningú més, perquè ella es desviu per vosaltres. Es preocupa més del vostre campionat que dels seus propis combats. Heu d'estar a l'altura. Li heu d'agrair el seu interès en bons resultats. Ginger! Et preocupes tant per nosaltres que el meu cor se'm desfà d'agraïment. No ho puc resistir! Prou! Calleu, comporteu-vos com homes i no ploriquegeu més. Heu de ser valents com ella. Com li ha anat el combat? Ha guanyat, digues? Estigueu tranquils. Estic segur que els guanyarà tots en punts complets. Fixeu-vos-hi bé. En aquesta cinta us explica exactament què heu de fer per guanyar. Sobretot a tu, Hanazono, que estàs lesionat. Ara és el moment d'agrair-li els seus esforços desinteressats guanyant el campionat. Si perdeu, es quedarà molt decebuda i trista. Comença el setè torneig entre l'Institut Musashiyama i el Todorokirai Kita. Tinc ganes d'acció! Guanyarem! El nostre club vencerà! El Musashiyama guanyarà! El Musashiyama guanyarà! El Musashiyama guanyarà! Els teus cabells em faran pessigolles. Talla-te'ls d'una vegada. Doncs a mi la teva panxa immensa encara em farà més nosa. Com goses parlar-me així? El teu comportament és un insult al judo. No parleu, està prohibit parlar. A més, t'has maquillat i m'embrutaràs l'uniforme. I què? És de molt mala qualitat. Ja li diré a en Tokunaga que te'l faci netejant. No pateixis per això. Tens una llengua d'escorpí. Me les pagaràs, monstre! Quina força, quina potència! Les imatges ens ho demostren. Els combats són cada cop més furiosos. Seré jo qui lluiti amb la Ginger i no com a figa-t'ho al cap. No, nena, jo. No seré jo. No, jo, nena. No seré jo. No, nena, no, jo. Sabran fer uns bons combats? Tenen unes ganes boges de lluitar contra tu. I ja m'estan encomanant el seu interès a mi. Estic molt nerviós. Gairebé no tinc espera. Comenceu! Oh! La Yuki es llança com una fera sobre la Sayaka. Quedaràs amb un pam de nos perquè et guanyaré. Això és el que tu voldries, maca. Et demostraré que el tro de reina de judo l'ocuparé jo amb el meu entrenador, en Shinosuke. La Sayaka Onami, immobilitzada per primera vegada des de l'inici de la seva carrera. Amb un cos enorme a sobre, prova de fer un Naoshiro Kesagatame. Ho aconseguirà? Et faré plorar llàgrima viva, ja ho veuràs, escorpí. Ginger Inokuma, no et pensis pas que t'estaràs al costat d'en Shinosuke gaire estona més. No puc perdre! Ah! La Sayaka Onami s'esmuny de sota el gran pes de la Yuki. No perdré! No! No perdré, ho sents? Ginger! Pareu! Espereu! L'Onami està en perill. Fuig de la zona de combat. Vaja!
penso perdre aquest combat. He de lluitar amb la Ginger Inokuma. L'haig de guanyar. Sisplau, acabeu de pressa. Com sigui, però acabeu. No us entretingueu. Què és tot aquest embús? El combat s'acabarà abans que jo hi arribi. No me'l vull perdre. No siguis covard, has de ser valent. Els covards perden sempre. Institut Musashiyama. Primer competidor, Katakeyama. Jo? Ei, vine, Ginger. Pots guanyar! Pots guanyar! Va, vinga, endavant! Katakeyama! Tingues ben present tot el que t'ha ensenyat la Ginger. I tu, Hatakeyama, domines perfectament l'Okuria Shibarai. Aprofita l'oportunitat quan l'altre es tiri cap a un cantó. No avancis mai directament cap endavant. Si ho fas, segur que guanyes. Per l'Institut Todoroki Dai competeix el senyor Yatsushashi. A veure, amb la clau Okuria Shibarai he d'anar sempre cap al costat. Què diu aquest nas de mocs? Està ben espantat. Comenceu! Cap a un cantó. He d'aprofitar quan es decanti cap a un cantó. Cap al costat. No, Ginger, no es tira cap a un cantó! Un punt complet! Em mataran. Si no puc escriure cap article de l'últim combat, em faran fora. El combat entre l'Onami i la Todo, senyors, s'allarga molt. Tanmateix, només hi pot haver una guanyadora. La Yuki Todo o la Sayaka Onami. Seré jo. Guanyaré jo! Sisplau, acabeu de pressa. De pressa, sisplau. Vinga, va! El ferotge combat entre l'Onami i la Yuki ha resultat un duel sensacional com ja esperaven. Però des de fa uns minuts no han fet ni un sol moviment. Però què els passa? No és que no ho vulguin, és que no poden. És un combat molt igualat. Les dues són molt fortes. No són prou bones. Per què perdeu tant de temps? No podré veure els combats de l'Institut Musashiyama. Això que veiem no es mereix ni el nom de combat. Ens agradaria que fos més ofensiu. No, això seria perillós. Com que totes dues tenen pràcticament el mateix nivell, procuren endevinar quin serà el pròxim moviment de la rival. És possible que aquest combat duri molta estona encara. Ah, quin horror! Espera, Hanazono, on vas? Però què feu vosaltres dues? No veieu que m'estic esperant per participar en l'últim combat? Ginger, però què fas? Increïble! El Budokan s'enfonsa! La Ginger Inokuma, cansada de mirar passivament el combat, ha llançat un repte a les dues judoques. No és veritat. Molt bé, Ginger, molt bé. L'Onami respon amb un fort atac. Perdono que facis que la gent es fixi més en tu que en mi, Ginger. Estava esperant el teu atac, senyoreta Snob. Com tots esperàvem, la Yuki li fa una Uchimata. No, ara l'Onami posa el peu.
Uka! Quina llàstima. El subguinaix de l'Onami no li ha funcionat. Ara vol passar a una immobilització, però no és tan fàcil com això. Perdoneu-me, em sap greu. No ploris, Katakeyama, però si només ha estat el primer combat. Sí, ara els apallissarem 4 vegades seguides. És que no he sabut fer el que m'havia dit la Ginger. M'he tirat cap endavant i per això he perdut. Vinga, animeu-vos. Sou molt bons, podeu guanyar perfectament. Jo confio en vosaltres. Ginger, ara que he sentit la teva veu em sento més fort. Katakeyama, jo et menjaré. Lluitaré com mai ho he fet. El segon participant és Guanyaré! Gràcies a la Ginger, ara en Kono és un judoka bastant bo, no trobeu? Sí. Ja se'm va posar al davant qui vulgui. Me'l trauré de... Escolti, ja li he dit que amb les presses m'he oblidat el casc. Vaja, i es pensa que dir-me això el disculpa? Em sap molt de greu, de veritat. Sisplau, no m'entretingui que no arribaré al Budokan a temps per la final. Ah, sí, el torneig. Jo també hi volia anar. Oi que hi participa la Ginger Inokuma? M'havia comprat una entrada, però per desgràcia estic de servei. És una llàstima. No perdi el temps i faci el que hagi de fer ben de pressa. Malgrat que té un cos petit, la Sayaka Onami ha fet un gran combat. Però és difícil vèncer una geganta com la Todo. Qui ets tu, Ginger Inokuma? Fins ara he aconseguit tot el que he volgut. Però des que tu vas aparèixer en la meva vida tot m'ha anat malament. Això s'ha acabat. Sempre tinc tot el que em proposo. Tu no ets ningú per interferir en el meu camí. No t'ho permetré! Atenció! Sayaka! Encara no he nascut qui gosi desobeir-me. No pot ser! En Shinosuke és meu! És genial! La força de l'Onami ha superat la de la Todo. La Todo mira de resistir-s'hi. La podrà aguantar immobilitzada durant 30 segons? Això és increïble! 20, 19, 18... Els espectadors han començat el compte enrere. La Todo vol sortir-se. Lluitaré contra la Ginger Inokuma! Lluitaré jo, perquè tu ja t'he guanyat! No em guanyaràs! 4, 3... Jo tinc molta més força que tu! Un punt complet! Ha guanyat la Sayaka! Ha guanyat la Sayaka Onami. Ella serà la rival de la Ginger Inokuma. Ha aconseguit vèncer la increïble força de la Todo gràcies a la seva meravellosa tècnica i a la seva gran motivació. Fa l'efecte que potser he subestimat la Sayaka Onami. Em pensava que, tot i que havia estat una gran campiona en molts esports, el judo no seria el seu fort. Però la Ginger Inokuma l'ha motivat d'una manera extraordinària. Lluitant, els rivals augmenten la seva força. Aquesta és la gràcia del judo. No sabríem dir-los qui de les dues serà la campiona. Però què diu aquest home? Ah! Senyor Inokuma, què en pensa? Tot va segons les meves previsions. Jo vaig introduir la Sayaka Onami al món del judo en adonar-me dels seus grans dots. I jo he fet que la meva neta i ella s'enfrontin en un gran combat perquè mesurin les seves forces. Li sembla que aquest combat complirà totes les seves expectatives? Vol fer algun comentari? Naturalment. Miri, ara començarà el combat entre les dues. Serà inoblidable. Felicitats, Sayaka. Jo no sé pas què dir-te. No t'enrotllis tant, nena. Ja podràs parlar quan t'hagi guanyat. Què? De totes maneres, felicitats. Tinc moltes ganes de veure el vostre combat. Serà el més emocionant que s'hagi vist mai. Shinosuke, anem a darrere a parlar de l'estratègia del pròxim combat. Tots dos sols. Sí, i tant. En aquest combat penso demostrar-li que a mi ningú no em pot prendre el que és meu. Escolta, Sayaka.
Yuko! Ho fa força bé, tot i que s'ha deixat prendre 2 punts, Cuca. Kono, recorda tots els consells de la Ginger! Recorda-ho, Kono! El Jigohontai amb el genoll una mica doblegat. Has d'adoptar la posició Sansokuchohan. Sí, ho vaig repetir milers de vegades i ho dominava prou bé. Vinga, tu ho saps fer, Kono! Sí, ara és el moment. Ara, Kono, ara! Un punt complet. En aquest moment, l'Institut Musashiyama té al seu palmarès una victòria i una derrota. Vinga, Tomioka! Aguanta! No el deixis anar! Tomioka, has d'aprendre a aprofitar tot el pes del teu cos per fer un Takeshi Hogatame definitiu. Empenya el teu rival. Vinga! Fora de l'àrea! Vinga, És com un somni. S'enfronten sense complexos ni por als judoques de l'Institut Todoroki Kita. I tot gràcies a tu, Ginger. Ets la persona més meravellosa del món. Espero que abans que em toqui a mi tinguem 2 victòries i 2 derrotes. Encara que em quedi amb el peu desllorigat, he de guanyar. Ginger, per tu. Sí, els judoques de l'Institut Musashiyama. Sí. Ginger, Eh? vull felicitar-te per haver arribat fins aquí. Avi. Però, sobretot, no subestimis la Sayaka, t'equivocaràs. Què? Tu la superes amb escreix, però a ella li bull de sang està mig embogida. T'ho asseguro, la teva rival serà un os molt dur d'arrossegar, perquè l'empenyen la fúria i la ràbia, i aquests 2 sentiments multipliquen la força. També és la meva rival en l'amor. Què has dit? No res. Tinc molta pressa. Fins ara, avi. Espera, Ginger! T'has d'enfrontar amb un foc enfurismat. Sisplau, no puc fer tard, no puc fer tard! Maleícia! Encara no està tot perdut! I arribaré a temps, sí! Decisió? Segur que donen la victòria en Tomioka. És clar que sí, serà un premi al seu constant domini. Institut Todoroki Dai, victòria per superioritat. Has estat sensacional. Sí, has sigut molt valent. Però hem perdut. Vinga, no ploris, home, que has fet tot el que has pogut. Tu deixa'm fer a mi. I estàs d'acord, Yasui? Yasui! Yasui, bona sort! Sembla que no ens escolta. Tremola com una fulla. Oh, Yasui! Una victòria, 2 derrotes. Ja no tenim més oportunitats. Si jo perdo, l'Institut Musashiyama perd. Ginger! Vols que anem a menjar alguna cosa? Val més que m'afanyi si no vull fer tard. Qui és aquell home? Però si sembla ell. És ell? No pot ser veritat. No pot ser que aquest fill meu es presenti en un moment així. El meu fill Torajiro, aquest desvergonyit. I ara podrem veure en acció la Ginger Inokuma. Els espectadors aplaudeixen entusiasmats.
ja no és gaire habitual sentir al Budokan els crits d'engrescament dels seguidors del judo, perquè ara aquí s'hi fan concerts de música moderna. S'enfronten la Ginger Inokuma, judoka descoberta per un periodista esportiu, i la Sayaka Onami, que després de derrotar la Navratilova es va passar al judo i en poc temps s'ha convertit en una de les millors representants d'aquest esport. Escolta'm bé, Ginger Inokuma. Un cop t'hagi guanyat ja em podré retirar del judo tranquil·la i satisfeta. Avui tots han celebrat una victòria teva, però haurà sigut l'última. Us desitjo molta sort a tots. Ja no trigaré gaire a venir. No puc fer tard! I haig d'arribar a temps! Comencem!